Hola a tothom! Avui ens endinsem en l'esquelet del poder a Espanya. Sí, desmuntarem peça a peça la maquinària de l'Estat per entendre qui mou els fils de veritat, qui pren les decisions i com s'equilibren les forces que ens governen. Som-hi! Aquesta és la pregunta del milió, oi? I per respondre-la no n'hi ha prou amb llegir els titulars del dia. Cal anar més enllà i entendre com les tres grans institucions de l'Estat, el legislatiu, l'executiu i la corona, encaixen en un trencaclosques de poder que és, ja us ho avanço, bastant delicat. D'acord, tot comença amb aquests tres pilars, les Corts, el govern i la corona. Penseu que són com els fonaments sobre els quals es construeix tot l'edifici de l'Estat. I encara que a primera vista puguin semblar entitats separades, de seguida veurem que estan profundament interconnectades. Vinga, doncs, comencem pel primer. Doncs aquí les tenim, les Corts Generals. Aquesta és la institució que representa el poble espanyol. Són, en essència, la veu de la ciutadania. Una veu que es tradueix en poder legislatiu. És aquí, exactament aquí, on neixen les lleis. Però atenció, perquè aquesta veus no és única, no és un sol cor. Es divideix en dues cambres. Aquesta estructura, que en diem bicameral, és clau. Per què? Doncs perquè busca un equilibri constant entre dues coses. D'una banda, la voluntat de tota la població en conjunt i, de l'altra, els interessos més específics de cada territori. I aquí ho veiem claríssim, les dues cares de la moneda. El Congrés, què és? Doncs és com una fotografia demogràfica del país. Els seus 350 diputats representen directament la població. En canvi, el Senat funciona d'una altra manera. És més aviat com un mapa. Dona una veu específica a cada territori, a les províncies i a les comunitats autònomes. I compte perquè la feina de les Corts va molt més enllà de fer lleis, molt més. Controlen la caixa, ni més ni menys, aprovant els pressupostos de l'Estat cada any. Però potser el seu poder més gran és aquest. Donen la confiança al president del govern i just un segon després comencen a fiscalitzar cada moviment que fa. És un cicle constant de donar poder i alhora controlar-lo. Perfecte. Ja tenim les lleis i ja tenim els diners del pressupost. Però, clar, ara la pregunta és, qui s'encarrega de posar tot això en marxa? Qui ho fa, realitat? Doncs això ens porta directament al segon gran pilar del nostre esquema. Passem de la veu a l'acció. Si les Corts eren la veu, el govern és el motor de l'Estat. És l'òrgan que agafa totes aquelles decisions que es prenen al Parlament i les converteix en polítiques reals, en la gestió del dia a dia. La paraula clau aquí és dirigir. Penseu en el govern com el director d'una gran orquestra. S'encarrega de tot, Gestiona des de les relacions internacionals fins a l'administració pública, passant, és clar, per la seguretat del país. És el poder executiu en la seva màxima expressió. L'estructura és bastant clara, com una piràmide. A dalt de tot, al vèrtex, hi ha el president, que és qui marca el rumb, qui porta el timó. Per sota, els vicepresidents i els ministres, cadascú responsable d'una àrea, sanitat, economia, educació, ja sabeu, tots junts formen el Consell de Ministres, que és el cor, diguem-ne, on es couen les decisions executives més importants. I aquí, atenció, arriba la connexió clau de tot plegat. El govern no surt del no-res, no cau del cel, emana directament del poder legislatiu. És el Congrés que representa la gent qui atorga la confiança al president. Aquesta és la base de la nostra democràcia parlamentària. Ni més ni menys. Bé, ja hem vist qui fa les lleis i qui s'encarrega d'executar-les. Però ens falta la tercera peça d'aquest trencaclosques, una peça que, ja veureu, juga un joc completament diferent. La corona. Si haguéssim de triar una sola paraula per definir el seu paper, seria aquesta: símbol. En una monarquia parlamentària com l'espanyola, el rei no governa, sinó que renya. Què vol dir això? Doncs que representa la continuïtat de l'Estat, més enllà dels canvis de govern i de les eleccions. És una figura que actua com a àrbitre i moderador, no com un jugador polític. A veure, si repassem les seves funcions, ens adonem que són més aviat cerimonials. No tenen poder de decisió real. Per exemple, el rei sanciona les lleis, però això no vol dir que les pugui aturar o vetar. O proposa un candidat a president, però ha de proposar qui ja té el suport del Parlament. La clau aquí és entendre que són actes deguts, actes que la Constitució l'obliga a fer, no decisions personals. I ara entrem en un tema una mica més complex, però que és fonamental per entendre el sistema. La inviolabilitat. Què vol dir, en paraules senzilles? Doncs que el monarca no pot ser jutjat, però
Això no vol dir que els seus actes no tinguin cap responsabilitat. La pregunta és, si ell no n'és responsable, qui l'assumeix? Doncs aquí tenim la solució al misteri. Es diu contrasignatura o refrén. Funciona així. Cada acte oficial del rei ha de portar obligatòriament la signatura d'un membre del govern al costat. I és aquesta segona signatura la que ho canvia tot. Valida l'acte i, sobretot, transfereix tota la responsabilitat tant política com legal al govern. D'aquesta manera, la responsabilitat sempre recau en el poder que ha estat escollit democràticament a les urnes. Molt bé, ja tenim les 3 peces sobre la taula. Les hem vist una per una. Ara el que farem és fer un pas enrere, agafar una mica de perspectiva i veure com encaixen totes juntes en aquest equilibri de representació, acció i simbolisme. Tot comença aquí, amb la representació. Les Corts són com un gran embut que recull la voluntat diversa de milions de ciutadans i la canalitza en un sol cos legislatiu. D'aquí, i només d'aquí, neix tota la legitimitat democràtica del sistema. Però clar, aquesta voluntat popular no es pot quedar només en paraules escrites en un paper. I aquí és on entra el govern, que agafa aquest mandat i l'executa. El converteix en acció. Les lleis es transformen en carreteres, en hospitals, en polítiques educatives, en la gestió diària que ens afecta a tots. I finalment, per sobre de la inevitable lluita política del dia a dia, tenim la corona, que simbolitza la seva funció és actuar com un element d'estabilitat, un recordatori que els governs i les legislatures passen, però l'Estat, com a institució, continua. Per tant, si ho resumim tot, tenim un sistema on la veu del poble, les Corts, dona poder i alhora controla l'acció del govern, mentre que un símbol d'unitat, la corona, actua com a moderador sense poder real. I aquesta arquitectura ens porta inevitablement a la pregunta final. És aquest disseny l'equilibri ideal? O és un sistema amb tensions i reptes constants? La resposta, com sempre passa en política, no està escrita enlloc i continua, avui més que mai, en permanent debat.